us volia parlar de l'autoregulació. L'autoregulació, que és una cosa que els organismes fan de manera natural o fem de manera natural i que ens permet mantenir-nos en un estat saludable. Per exemple, hi ha moltes coses que nosaltres no controlem del nostre organisme, no? La quantitat d'hormones que se segreguen, quines són, per dir quelcom, no? Hi ha un procés d'autoregulació en funció de les circumstàncies en les que ens trobem, en funció de quins són els elements que ens envolten, si fa fred, si fa calor, si estem en una situació d'estrès, si no, hi ha una autoregulació natural. Com més saludable està l'organisme, més funciona aquest sistema d'autoregulació. Però avui sobretot el que volia era parlar-vos de l'autoregulació conscient, que em sembla que és una pràctica molt important quan estem fent ioga. És tan fàcil lesionar-se fent ioga, tan fàcil. Hi ha tanta gent que es fa mal fent pràctica de ioga físic, inclús professors, que es fan molt mal fent pràctica de ioga físic. Sembla que hi ha com una necessitat en la pràctica de ioga de portar-la fins a l'extrem, de fer-nos tots plegats éssers físicament superflexibles. Això, per si sol i dit així, no té cap mena de sentit. És a dir, cadascú té el cos que té, del que es tracta és d'aconseguir el màxim rang de mobilitat en el cos i sobretot del que es tracta és de poder treballar coses a nivell mental i emocional més enllà de tot allò que es treballa a nivell físic. És obvi que un cos flexible ens ajudarà a tenir una ment flexible, però el punt de partida depèn, és a dir, si tu ets una persona que ha nascut amb unes articulacions hiperlaxes, per tu la flexibilitat és una cosa molt normal i tu el que hauràs de fer és treballar doncs la força, la solidesa, l'estructura, que és el que en el cos que se t'ha donat li manca i és el que necessites treballar més. I aquí entrem en un principi que jo crec que en la pràctica de ioga és molt important i que és algo que heredem molt del sistema o que el ioga hereda molt del sistema mèdic o de salut ayurvèdic, que és treballar amb els contraris. Si jo sé que sóc una persona, per exemple, que té tendència a apretar-se molt, a exigir-se molt, la meva pràctica de ioga ha de ser justament el contrari. Deixar d'apretar, deixar d'exigir-me i deixar que les coses passin més de manera natural. Deixar el seu temps, per exemple, en la pràctica física, en el cos. Si pel contrari jo sé que sóc una persona que té tendència a ser gandula, que li costa activar-se, la meva pràctica ha de ser molt més des del activar-me, demanar-me una mica més, generar una mica més d'esforç en la pràctica. Sempre estem com buscant aquest equilibri i aquest equilibri requereix, aquest equilibri que ens ha de permetre autoregular-nos de manera conscient, regular la nostra pràctica de manera conscient, passa perquè hi hagi un cert autoconeixement. I aquí tornem a un dels principis bàsics de la pràctica de ioga, que és l'escolta. I si jo m'escolto, sabré si estic apretant el cos per aconseguir una postura segons una idea prefixada que jo tinc de com ha de ser aquesta postura. Si m'escolto i sóc honesta, podré autoregular-me, entenent que no m'haig d'apretar, perquè apretar mai és una bona opció, sinó que haig de deixar temps al cos perquè s'obri fins allà on pugui. Per tant, l'autoregulació, aquesta escolta constant, aquest feedback constant amb allò que el cos, amb aquella informació que el cos ens està donant, és molt important. Hem d'anar amb compte de no deixar-nos endur per allò que l'ego voldria. Jo personalment és una cosa que me l'he hagut de treballar molt i per això estic aquí explicant-vos això. Jo tinc un cos que de naturalesa és poc flexible, però en canvi és molt fort. Jo qualsevol cosa que sigui de força m'és molt senzilla de fer i en canvi qualsevol cosa que requereixi molta flexibilitat, sobretot en tema d'extensions i espatlles, m'és molt més complicat, no? Llavors, dos processos que he hagut de fer jo. Un és el d'acceptació. Aquest és el cos que se m'ha donat i no és el típic cos del típic iogui. No passa res. Ioga encara pot ser una eina espectacularment efectiva per mi, no només a nivell físic, sinó a nivell mental, a nivell emocional i a nivell de creixement personal. Per tant, l'acceptació és molt important. I després l'autoregulació. Jo soc professora de ioga, em dedico a fer ioga
jo crec que el ioga va arribar a la meva vida perquè jo pogués viure en un cos que té tendència a estar molt tens, que qualsevol cosa el tensa, i gràcies al ioga jo puc conviure bé en aquest cos, o puc viure bé en aquest cos, no? I el ioga alhora em dona les eines per viure bé en un cos que de vegades té dolor, està rígid, té poca mobilitat, i és espectacular tot el que jo puc fer tenint en compte l'instrument que se m'ha donat, no? Per tant, però en aquest procés, perdó que em deixo un aspecte, no? Us he dit ja el tema de l'acceptació, però en aquest procés de pràctica de ioga, ser profe de ioga, veure les situacions en les que la gent es troba, les dificultats en les que la gent es troba durant la pràctica, he entès que l'autoregulació és molt important, perquè fer-se mal és molt fàcil, lesionar-se és molt fàcil, voler anar més enllà del que el teu cos pot fer avui és molt fàcil. Per tant, aquest vídeo és sobretot per dir-vos que quan practiqueu a casa, que no teniu un profe que us està veient i us està dient ei, que estàs aprestant massa, ei, que t'estàs passant, us heu d'autoregular. Quines són les eines que teniu per autoregular-vos? La primera, bàsica, més important, no hi ha d'haver dolor. Una cosa és un dolor que tu ja portes incorporat. Tinc una mica de mal a la cadera, doncs avui vigilaré com faig les coses per no augmentar aquest dolor que ja tinc. Si el dolor ja existeix, el barem seria que el dolor no augmenti. Sí? Si no hi ha dolor, el que no podem fer és entrar en espais de dolor. Dolor significa que alguna cosa no va bé i per tant no hi hem d'entrar en espais de dolor. Això és bàsic. Podem entrar en espais on hi hagi una certa incomoditat perquè aquí és on podem assolir noves capacitats, augmentar el nostre rang de moviment, la nostra flexibilitat mental, el que sigui, però espais de dolor no, totalment prohibits, ho dic, paraula, prohibit, el dolor està prohibit en la pràctica de ioga. Aquesta és la primera eina que tenim. Òbviament, l'escolta. L'escolta és molt, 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 molt important. Sense escolta, tu no sabràs si estàs entrant en un espai de dolor o no. Per tant, és molt important. Altres eines que hem parlat. L'acceptació. Acceptació que el cos té unes limitacions i no passa absolutament res. O sigui, la felicitat no rau en tenir un cos, en poder fer el pont que fèiem quan érem petits o jo què sé, poder anar enrere i tocar-te amb el cap al cul. La felicitat no rau aquí, la felicitat rau en altres llocs, no? Segur que a l'interior, però no en poder fer aquestes coses tan que només una part petita de la població pot fer. Per tant, l'acceptació és una altra eina importantíssima. I després una altra cosa que pel ioga és molt important i que crec que és una eina essencial a l'hora de posar en pràctica l'autoregulació és la guia ve des de l'interior. Tu no pots mirar-te el teu professor de ioga, qui sigui que hi ha a l'altra banda de la pantalla, i voler fer exactament el que aquella persona està fent. El que se't fa és donar-te unes indicacions de com ha de ser l'alineació d'aquella postura, però tu sempre treballes amb el teu instrument. És l'únic instrument amb el que pots treballar. I a més, tu vius i viuràs sempre en aquest cos. El teu cos és el teu temple i tu l'has de cuidar i en aquest sentit tens una gran responsabilitat. Per tant, intentar imitar allò que una altra persona fa no és gens interessant. La idea de la pràctica de ioga és que tu vagis progressant en aquesta capacitat d'escolta interior perquè el teu cos sigui la guia per la teva pràctica. Vagis desenvolupant cada vegada un sentir més gran dels petits detalls de quan estàs en una postura per adonar-te'n ràpidament de si hi ha espai per anar més enllà o ja t'estàs passant i poder retrocedir i alhora connectar amb una part més intuïtiva que és el mestre interior. Aquestes són les eines que tens per autoregular-te. Des del jo vull arribar a tocar-me amb les mans als peus o jo vull arribar a fer el pont és un mal principi, és un mal inici. No estem aquí per fer això.
Per tant, sobretot tingueu molta cura quan esteu fent la pràctica sols a casa. Vosaltres heu de ser us heu d'estar observant, vosaltres sou el vostre mestre i és molt important que us estigueu constantment autorregulant. Sí? Doncs vinga, aquí us deixo això. Fins la propera!